Périscope sur France Bleu Roussillon avec Sébastien Girard. Arriba el moment de la crònica musical, la que ens permet endinsar-nos dins de la l'enorme discografia de Julio Leone. Bon dia. Sí, bon dia a tothom. Sebastià, avui ens interessem a un clàssic. Encara un cop, però abans de començar, si tens quelcom a confessar, és el moment. Francament, no. No? Doncs molt bé. Endavant per la tortura. No pido que todos los días sean de sol. No pido que todos los viernes sean de fiesta. Y tampoco te pido... Som l'any 2005, s'acaba de crear Facebook i estem a punt de conèixer la plataforma YouTube quan surt aquesta cançó, La tortura, de la Shakira i del Alejandro Sanz. El text és en castellà i la música és ben segur llatina. La cançó és un èxit mundial i, com ho sabeu, qui diu èxit diu... Versions. Versions. La primera és de l'any d'aquest any, 2022, de Les Vila. Ay, amor, me duele tanto. És més de discoteca, ja, Duele tanto, amor. Y Més que te modern. fueras sin decirme a dónde. Ay, amor, fue una tortura perderte. Yo sé que no he M'encanta. sido M'encanta també. Després tenim una versió un poc més folk i acústica de la Canela Beats, molt agradable també. Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor. Solo I aquí veiem que és una cançó molt bonica. La melodia és molt bonica, els acords també. de errores se aprende. Yo sé que tuyo Canvia el color, Sí, moltíssim. La tortura ha sigut un èxit mundial, però sobretot a Amèrica del Sud, i per això tenim una versió cúmbia. Solo de errores se aprende y hoy sé que es tuyo mi corazón. Mejor te guardas todo. Es otro perro con ese hueso que decimos adiós. I ja està, ja ens interessem a la versió que... T'has pas deixat un quelcom, aquí? Ah, ja sé el que vols. Ja ho sé, la versió violons, el ben segur, doncs avui, Sebastià, no en tinc. Com? I com? És una broma. Ah. Segur que... He anat a gravar-la a Barcelona al carrer. Això. Ja passarà un dia que no ho trobaràs. Ah, això ho veurem. Ara sí que arribem a la versió catalana. Ens la proposa el Manel i en concert. Sisplau, la gravació s'ha fet a Lleida l'any 2009 i la cançó es diu El bròquil. Us deixo apreciar la traducció, que és bastant fineta. El bròquil de Manel és a França Blau Rosselló.